¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Són 3:15 del migdia, esteu escoltant RAC1, això és la segona hora. Avui ens podeu veure en directe a través de RAC1.org, tot el programa emès en streaming, perquè ens veieu una miqueta a les cares un dia a la setmana, tampoc fa mal. Però això és directe, que sí? És directe, sí, i és un moment important i crucial de la segona hora. Avui li dediquem més temps de l'habitual a Forocoches. Nois, avui no cap tema escatològic. Ja però, ho has dit avui. Però, avui tranquil que no és escatològic. I no sé si em fa més por això que sigui escatològic, perquè al final l'escatologia ja sap el que és, no? Sí, ja sabem el que és. Escatologia és el pa de cada dia, no? Mm-hmm. Ja està, ja saps el que és. Tampoc violència, que si no en Xavi es posa nerviós. Avui un senyor que... és una cosa que no ens havíem trobat encara. Un senyor que ha obert un tema que es titula... Mis amigos dicen que me parezco a Vin Diesel. I una mierda. Atenció. Aviam, hi ha molta gent que sembla Vin Diesel, no? Sí, perquè si tu estàs una mica catxetes... I calvet, no? Calvet. I cara de bona persona, perquè té cara bona persona en Vin Diesel, gairebé mai fa de dolent, doncs ja pots tenir una semblança, no? Com tothom una mica sapat, calva amb ulleres, pot ser Raül Romeva. Correcte. Bé, de fet, jo crec que Vin Diesel li poses ulleres i es converteix en Raül Romeva. Sí, que no faci el biòpic de Raül Romeva Vin Diesel, Oita, però... El calvo que tiene gafas. Pues ese mismo, señor. Home, que sí, eh? Mira, una foto de Vin Diesel amb una camisa negra que li poses les ulleres aquelles amb les branilles fosforito del Romeva i és igual. Vin Diesel és el tio que no et barallaries per un lloc al metro. No, per favor, passi. Que jo passi vostè i segui, que té més, que ha de posar més músculs que jo. I ja sé que no em vol atracar, però jo li dono la cartera per si de cas. Sí, la cartera, els diners i els pantalons, si vol, també. Bueno, total... que ha posat fotos seves. Ha posat dues fotos seves. Tu no pots obrir un tema. Ai. Doncs ha posat una foto d'ella al gimnàs. Ai. Us diré que no està tan fort com Vin Diesel. Diria que no està tan fort ni com un braç de Vin Diesel. I un altre amb una noia mirant-se un mirall, no? Uh-huh. Bé. I afegeix. No estoy calvo. Lo que pasa es que me rapo y tengo un poco de entradas. Que és una explicació que no cal donar. Ai, pobre, és que està donant massa... s'està justificant massa. Doncs, prepareu-vos. Jo l'entenc perfectament. Prepareu-vos, perquè hi ha hagut 48 pàgines de comentari. No pot ser, home. Si li han dedicat menys a qüestions molt més importants. A la independència de Catalunya no tenia tants. 48 pàgines de comentaris. Per dir que s'hi sembla... doncs no. Cap ni un. Perquè se sembla com una castanya. El pobre esperava rebre suport i la primera a la boca. Però què dices si tu no tienes amigos? És la primera. Clar, és la primera. Comencem així malament, rai. Ja et desarma, perquè potser el tio s'esperava, bueno, se metran conmigo. No, que no tienes amigos. No te lo han podido decir tus amigos, perquè no tienes clar, amigos. Clar, que t'han de dir res. Imagina, doncs, la resta... han anat directes a recordar-li que no té cabell. Per exemple, un tio molt simpàtic que li ha dit... Eres calvadito. Molt bé aquí, eh? Molt bé, suau, correcte. Molt corrent, sí. El següent, molt semantisme, també, eh? El següent ja deu ser sevillano perquè li ha dit... Mi tablet tiene más pelo. Que és realment està ben buscat, perquè és de les coses que menys cabell pot tenir una tablet. Que mai trobaries un pèl, ni burrissol, no? A no ser que et facis una funda. Mira, se m'acaba d'acudir una funda de tablet, sí, que sigui la barba de l'Eugenio. Pel mig, i on hauria d'anar a la boca que vegis. La pantalla. Estaria bé. Home, això t'obre un univers, eh? Això... molts personatges. Una funda de Chihuahua. Que s'apunti això al mànager del Reugenio per treure una línia de màrqueting. Sí. Un altre senyor, una cosa molt divertida, li ha posat... Pon lija en l'almohada, que con esa calva te resbales. Una estampa terriblement desagradable. Aleshores, després de fotre's amb la calva d'aquest senyor, han arribat ja els matussers. És que clar, 48 pàgines, penseu que vaig acabar... Vaig començar a llegir el tema a les 12 de nit, vaig acabar a 3:15 de la matinada. Ah, et crec, perquè 48 pàgines de comentaris és moltíssim. Sí, però destaco els breus i concisos que resumeixen una mica l'esperit de Forocoches, eh? Per exemple, un senyor que ha dit...
A 20 mierdas, te pareces. Mira, ja estem perdent la subtilesa. Cap subtilesa, però és com una mica... Posa't a puesto, noi. Ah, no sí, és que no t'hi sembles, és la millor manera de dir-te. Ja, pot ser que el nano no capti les indirectes ni els jocs de paraules tipus calvadito, no? No, ja, no. Ja li diuen a la cara. Per això un altre senyor ha entrat i li ha dit igual, però maricón. Clar, jo crec que esperava, com que el noi contestava i no en tenia, han anat ja pel broc gros, no? Un altre que li ha dit te deben llamar diésel porque chupas poco. Empieses una rere l'altra. Un senyor ho ha clavat. Neu aplaudit, neu. Un senyor, bueno, això us ha de fer entendre que no heu de posar fotos vostres a Forocotxes, no ho feu mai de la vida, cosa que no haguéssiu fet mai de la vida, però si de cas us recordo. Un senyor ha donat el clau perquè ha dit te pareces más a Pepe Villuela, cabrón. I sí que s'hi sembla, perquè després... Pepe Villuela i Vindy, això? Estan allà. I Bruce Willis, estan els tres allà mateix, eh? I acabarem amb la que és probablement la resposta més devastadora que mai se li ha donat a un alopècic. Apunteu-la, perquè a partir d'ara els calvos són morts. I això ens inclou a molts de nosaltres. Sí, tant. I el dia que decidim rapar-nos, podem ser víctimes d'una frase que diu així... Si te pintas una raya en mitad de la calva, te parecerás a mi polla. Sí, ai, mare meva. Com les gasten a Forocotxes un pobre nano que pensava que s'assemblava a Vin Diesel i ja veieu com ha acabat. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.